Molt bon dia a totes i a tots. Avui parlarem de la frustració i també de com gestionar-la. La frustració podríem dir o definir-la com la emoció que se'ns genera quan no aconseguim allò que teníem previst o que desitjàvem o que era el nostre objectiu. I se manifesta en forma de decepció, de tristesa, d'enfado, d'ansietat. Se pot manifestar de moltes maneres, no? Però en altres paraules, se manifesta en forma de patiment. Podríem dir que és una resposta molt bàsica o molt instintiva, però també hem de saber que és algo completament reversible, no? Com totes les emocions que ens aboquen al sofriment. El que passa és que hem de saber gestionar-la, no? I com més aviat ens hi posem, més aviat la soltarem i estarem bé. El primer pas, i molt important, que farem és no negar allò que estem sentint. O sigui, no volem ser positius i amaguem allò que sentim i busquem distraure-nos. Encara que no ens agrada, el patiment, si l'amaguem, és la causa de moltes malalties psicosomàtiques i molts problemes que tenim. Per tant, el que estic dient és, d'acord, estic patint, ho estic passant malament i me permeto sentir este patiment. És dedicar-li uns minutets perquè no faran falta més, no? Llavors, què fem? Ens assentem tranquil·lament, respirem 2 o 3 vegades, profundament, i comencem a observar. Què és el que estic pensant? Quins pensaments estan passant per la meva ment en aquests moments? Sense juzgar-los, sense enganxar-nos en ells, simplement els observem. Veurem el nostre diàleg mental, que este diàleg mental és el que ens està provocant això que estem sentint i experimentant. Quan ja hem vist els nostres pensaments, ens donarem compte que estem veient que detrás d'esta ment que pensa estem nosaltres, que nosaltres no som esta ment que pensa, perquè si ho podem observar, senyal que no som nosaltres els que estem pensant. I podrem començar a aprendre com funciona la nostra ment. És el que Edgar Tolle anomena l'observador. Diu, nosaltres no som la nostra ment ni els nostres pensaments, nosaltres som l'observador. Som molt més que això. L'observador podríem dir que és el nostre autèntic jo. I és el que també decideix si s'enganxa en esta ment loca o també li podríem anomenar ego, no? O simplement observa. I el fet de no enganxar-nos i de mantenir-nos observant-la fa que els nostres pensaments se vagin ralentitzant i acaben desapareixent. Arriba un moment que tu vols observar la ment, a veure què estàs pensant, i no apareixen pensaments, no? Bueno, en aquell moment tornem a respirar i portem l'atenció al cos. I observo, què estic sentint? Esta frustració que acabo d'experimentar, a on la sento físicament? I veurem que algunes parts del nostre cos estan afectades. Per exemple, podríem sentir un nus a la gola. Bé, observo este nus a la gola. Sempre ulls tancats, Observem i vaig observant els moviments que es van donant aquí a la meva gola, en esta part del cos. I puc notar una pulsió, i puc notar que em falta aire. No passa res, ho sento i respiro. Ho sento i respiro. Com estic atenta a aquestes sensacions físiques, no penso, perquè estic sentint. I quan estic sentint, no puc estar pensant. D'acord? I veiem com, a la millor, aquí la cosa es va diluint i la sento menys, però me'n dono compte que hi ha una altra part del meu cos que també s'està manifestant. I sento, una pressió a la boca de l'estómac. D'acord? L'observo. I observo els moviments, com se mou per dins del meu estómac, i observo quina classe de sensació és, i el fet d'anar-la observant li està permetent al meu cos soltar-la. I es va diluint i es va soltant. I me'n donarem compte que en pocs minuts haurem passat del patiment a l'acceptació, simplement fent este procés, no? Haurem passat de l'angoixa a la calma. I no confonguem l'acceptació en resignació, perquè la resignació vol dir això no m'agrada però m'aguanto. No, l'acceptació
sempre va acompanyada de serenitat, de calma. És com deixem de resistir-nos en allò que és, perquè no hi ha res més esgotador i més sense sentit que negar-nos a acceptar allò que és. És una guerra perduda, podríem dir, no? Simplement, jo vos convido a provar-ho, experimentar-ho, i ho podeu fer en la frustració o en qualsevol altra emoció que aparegui i que ja veureu que sempre es manifesta al cos, no? I per acabar, m'agradaria recordar una oració que diu així, no? Diu: Senyor, dona'm serenitat per acceptar les coses que no puc canviar. Dona'm valor per a canviar aquelles que sí que puc. I saviesa per a reconèixer la diferència. Ens veiem la setmana que ve.